Una nit de Reis diferent. Era un vespre de tardor i els tres reis somiaven en tornar a Sabadell. Recordeu les xemeneies? I la torre de l'aigua. I les mirades dels infants plenes d'il·lusió. Però mentre tot de records preciosos els inundaven la ment... És terrible. Què ha passat? Un petit coronavirus ho ha canviat tot. Un virus amb corona? Que també és rei com nosaltres. I aleshores l'ambaixador els ho va explicar tot. Com ho farem per veure els nens i nenes i repartir-los els regals? No podrem desfilar per la ciutat perquè massa gent vindria a rebre'ns. Quina troca més embolicada. I pensa que pensaràs... I si en lloc d'arribar-hi el 5 de gener hi anem uns dies abans i instal·lem una gran fira reial on ens puguin venir a veure? Que jo també vull ser-hi. Sí, tu podràs ser-hi amb la teva màquina dels desitjos. I per repartir els regals, què us sembla si des de les xemeneies... I si amb els telers... Ben pensat, hem de ser més màgics que mai. I així, amb esforç i molt d'amor, els tres reis van trobar la manera d'arribar fins als nens i nenes de Sabadell. Era un any diferent, però la màgia és la màgia, i no hi ha cap regal millor que aquelles mirades plenes d'il·lusió.